En aquesta línia participen altres professors de València, d'Illes Balears i també de Catalunya. Escenaris d'aprenentatge és un dels tòpics més prometedors, més atractius del moment actual de l'educació. Quan la tecnologia digital es va incorporar a l'educació a la segona meitat del segle XX, ho va fer respondre al model de l'escola del segle XIX, és a dir, es feien campus on tothom, tots els alumnes, llegien el mateix, feien el mateix. Ha estat amb el canvi de segle que la tecnologia ha incorporat elements propis de la pedagogia del segle XX. Per exemple, l'aprenentatge autoregulat, i això implica que l'estudiant pot estudiar, respondre a les seves necessitats de formació amb recursos de tot el món i crear el seu propi espai d'aprenentatge personal.